s'obre el parmesà, té que haver-hi un padrí, una padrina, o diversos padrins i diverses padrines, que el provin i que diguin si està bo o si no està bo. Perquè si no està bo, l'agafem i el tirem dalt a baix. I n'obrim un altre. I n'obrim un altre. Tornem a començar. O sigui, digueu que està bo, per favor. No. Vale, així és que anem a obrir-lo. I els padrins qui són? Ah, exactament, qui són els padrins? Vinga, Mai. Va, Què, què, Sara? vinga. Va, qui més vol ser Qui més padrí? vol ser padrí? Jana. No? Vol ser padrina d'aquest formatge. Després l'has de venir a veure cada dia, eh? Sí, sí. No hi ha que comprar llimona, després podeu venir tranquils. Que com te dius? Sergi. Sergi, va. Padrí. En Sergi, la Sara, la Jana, la Gavi... Tots padrins. Som tots padrins d'aquest formatge. Cada dia aquí a veure l'altre. Continuar com va, Vale, doncs jo ara l'obro i us tallaré un trosset per cada un i el proveu. Però aquest no, espera, que te'n donaré un trosset de mig, jo, de mig millor. Tu també ets padrí del formatge? T'agrada? Olé! Un aplaudiment. Gràcies, gràcies. Bueno, va bé. No sortien ratolins, No sé quin s'ho havia dit, això, Algun senyor que porta un telèfon volant, Bueno, prova-hi si t'agrada. És bo? Sí? Vols una miqueta? I tu? Patufa, vols una miqueta? Sí. Falta algú? Bueno, què? És bo o no és bo? Sí? Encara sort, Bueno, en partirem una miqueta per fer un... Està bé, no? És per? Per deixar-ho? Per guisar-lo? No, és per guisar-lo, és per menjar-lo, és per menjar-lo sol, és per menjar-lo amb... Ja l'has vist, veus? Sí.